Hernáiz patrocina este informatiu. La Cova del Parpalló és estrella de la inversió de 2,4 milions d'euros del nou Pla de Sostenibilitat Turística. Una col·laboració públic-privada a la Casa de Joves Talent. Impulsar la recuperació de la Cova del Parpalló, continuar la millora de la trama urbana de l'Avinguda del Grau i avançar en tecnologia i informació turística són els nous projectes de Gandia. La ciutat es puja de nou als fons europeus Next Generation i ho fa amb una subvenció de 2,4 milions per a desenvolupar aquestes tres actuacions. En la Comunitat Valenciana són 18 els plans aprovats i un és el de Gandia, que al costat de Benidorm són les dues úniques ciutats que han aconseguit per segona vegada la inversió per al Pla de Sostenibilitat Turística. Una inversió que arriba just quan s'està culminant aquest primer projecte que s'aprovava fa uns anys i el d'ara s'executarà entre 2023 i 2025. Millores en equipaments, infraestructures, innovació i digitalització per a continuar generant economia, oportunitats i continuar sent referència nacional del turisme, però això sí, adaptant-se a la demanda i als nous reptes. Així ho ha detallat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, qui a més ha apuntat que es tracta també de ser referència del turisme sostenible. Som referència nacional del turisme des de fa molts anys, però ens hem convertit, i anem a insistir en aquest camí, perquè és directe generador de prosperitat, en referència del turisme sostenible del territori nacional, per els valors que hem afegit al nostre producte i per l'ajuda econòmica, els eixos d'ajuda econòmica que ens ajuden a referenciar-nos com a un dels millors destins turístics del territori nacional. Uns projectes que són financiats al 100% i que són una oportunitat per a Gandia, com ha volgut apuntar el vicealcalde i regidor d'Urbanisme, Josep Arandete. A més, ha destacat que totes les actuacions seran millores en la trama urbana i el patrimoni amb la incorporació de plaques fotovoltaiques i cobertes verdes en el centre d'interpretació de la Cova del Parpalló. L'espai de Parpalló Borrell, on hi ha una millora dels equipaments públics, una millora també de la seguretat de la cova i també una intervenció urbanística en l'edifici en qüestions de rehabilitació i sostenibilitat, en coberta verda i plaques fotovoltaiques. I és que la Cova del Parpalló, que està en estudi per a convertir-se en Patrimoni Mundial de la UNESCO, s'emporta quasi 1 milió d'euros de la inversió total. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha explicat que l'actuació se centra en la museïtzació del centre d'interpretació, que es puga contextualitzar com es vivia en el Paleolític Superior, a més d'una millora dels accessos o la rehabilitació de l'edifici, amb l'objectiu que es puga visitar. Tot com apunta Mascarell perquè siga un producte turístic més de Gandia. Fer-lo i transformar-lo en un producte turístic que complemente un dia de platja, que siga una excusa per passar un cap de setmana en la ciutat, i ho farem rehabilitant l'actual centre d'interpretació Parpalló Borrell per donar-li un major protagonisme a la cova, donar-li un major protagonisme a les troballes que se van fer i que siga antesala d'una visita millor amb guies, millor senyalitzada. La comarca de la Safor compta amb una nova col·laboració públic-privada per a proveir la demanda de perfils professionals qualificats de les empreses més capdavanteres de la comarca. Dimarts passat es reunien representants d'algunes de les empreses més importants de la comarca amb el director de la Càtedra d'Innovació del Campus de Gandia, José Marín Roig, i l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, amb l'objectiu de fomentar projectes de col·laboració públic-privada. L'alcalde de Gandia destacava en les seues xarxes socials que aquesta nova dinàmica de treball conjunta pretén atraure talent a les empreses i visibilitzar les seues ofertes de treball de perfil tecnològic i altament qualificat. I és que, com explicava el director de la Càtedra d'Innovació, José Marín Rocha, Ràdio Gandia Ser, s'està donant una fugida de talent, encara que, això sí, en la modalitat del teletreball. Torna a Fira Mercat Gandia, que este cap de setmana està dedicada als regals. En acostar-se les festes de Nadal i després les de Reis Mags, l'espai de Fira Mercat Gandia pensa en aquests regals que són els protagonistes en aquestes dates. De ben segur que molts de vostès, molts de vosaltres, encara teniu pendent comprar algun regal que altre. I en Fira Mercat Gandia tenim on triar joies, roba, complements, electrodomèstics, còmics i també un fum d'objectes de decoració nadalenca.
Durant tot el cap de setmana, fins a migdia de diumenge, Fira Mercagandia els espera per oferir-los la seva varietat, entre la qual segur troben allò que busquen. I si no tenen una idea clara, sens dubte, allí trobaran el regal perfecte. I com sol ser habitual, podem trobar promocions que val la pena aprofitar. Si ara ja que queden pocs dies per Nadal, no són unes dates on el regal està molt present. Entre tots, no? Sempre se fan detallets, no? I les persones que estimem, en esa missa, l'amic invisible, o sea que, i efectivament, no? Jo convido a tots els que no sapien què regalar, no? Perquè això també passa molt, no? Moltes vegades no saps, no? Així trobaran moltes idees, perquè de fet n'hi ha una varietat molt ampla, no? Per a tots els públics i per a qualsevol cosa de més preu, menys preu. Encara que en els centres sanitaris s'ha produït alguna jornada un cert repunt de casos de Covid, el ben cert és que avui en dia la pandèmia sanitària sembla controlada. Les dades actualitzades en el Departament de Salut de Gandia llancen que en estos moments hi ha ingressats en planta 5 malalts de coronavirus, a més d'una persona més en la unitat de cures intensives, per este mateix motiu. Amb esta situació, la paraula normalitat s'ha tornat a instaurar en l'imaginari col·lectiu i per això ara la gent no té tantes objeccions com l'any passat a l'hora de sumar-se als nombrosos menjars o sopars d'empresa que s'estan organitzant per este Nadal. En este sentit, des de Destí Safor apunten que les reserves per estos actes s'estan multiplicant durant els últims dies. El president dels hostalers de la comarca, José Manuel Navarro, ha sigut clar. A dia d'avui ja estan en registres de menjars i sopars d'empresa d'abans de la pandèmia sanitària. I mentre es visualitza una recuperació d'estos actes en el món de l'hostaleria, des de la patronal hotelera plantegen que, excepte alguna excepció, no existeix tradició per part de les instal·lacions hoteleres de prestar este tipus de servei de menjar o de sopar d'empresa. El president de l'Associació Hotelera de la Safor, Luis Rodríguez de Rivera, cita tan sols el cas concret de l'Hotel Bairén, on solen reproduir-se tots els anys esta classe d'esdeveniments. Per cert, el president de Destí Safor també ha valorat la posada en marxa del programa Servei Responsable, dirigit a prevenir conductes addictives en locals d'oci i hostalers, una iniciativa que impulsa l'Ajuntament de Gandia amb l'ajuda dels professionals del sector. José Manuel Navarro recorda que esta pràctica d'aconsellar al client es fa des de sempre i respon al bon fer dels hostalers. No obstant això, manté Navarro que qualsevol formació tècnica en este sentit sempre serà ben rebuda. El Festival Musical Infantil de les Falles de Gandia arriba este diumenge a Telesafor, on els telespectadors podran veure els espectacles musicals que han preparat per a esta tradicional cita del calendari faller. En quatre passades diferents, Telesafor retransmetrà en directe i amb alta definició totes les actuacions dels més menuts de les Falles de Gandia i que també podran veure en streaming en telesafor.com. Les diferents passades de les coreografies que han preparat les podran veure a les 10:30 i 12:30 hores del matí i ja per la vesprada a les 16:30 i a les 18:30 hores. Arriba la última jornada del 2022 per a tots els equips tant de futbol com de bàsquet de la comarca de la Safor. I és que tant en tercera com en regional preferent, així com en Lliga EVA, el cap de setmana del 17 i el 18 és la última jornada fins al primer cap de setmana de gener. Per tant, demà mateix, a les 6 de la vesprada, el Club de Futbol Gandia visitarà el camp municipal d'Altàvics per a enfrontar-se al Ilicitano, equip filial de l'Elx Club de Futbol, per a intentar sumar una nova victòria a domicili que porte els jocs de play-off fins al final de l'any. També en regional preferent, dos partits, un d'ells amb polèmica. El primer, la Unió Esportiva Tavernes de la Vidigna visitarà el camp municipal de Xàbia per a enfrontar-se demà mateix a les 5:30 de la vesprada al Club Esportiu Xàbia. I per la seva banda, el Club Esportiu La Font, este, el de la polèmica, jugarà el diumenge en el 4 Camins front a la Unió Esportiva Carcaixent a les 4:30 de la vesprada, mateix horari que la final del Mundial que es disputa en Qatar entre Argentina i França. Els de La Font, sobretot Alberto Gregori, estan
prou enfadats amb el Carcaixent per haver posat este horari i després d'haver-los donat moltíssimes facilitats per a poder canviar-lo, s'han negat i han argumentat que no disposen del camp en altres horaris. Veurem què acaba passant el cap de setmana. En bàsquet, el primer i Unix pel Bàsquet Gandia també juga el seu últim partit del 2022, esta vegada a domicili. Viatjaran demà mateix, dissabte, a Múrcia per enfrontar-se a les 6 de la vesprada a l'Infante, equip que porta 5 victòries i 5 derrotes en el que portem de competició, i amb una victòria gandiana certificarien ser primers de grup en solitari a final del 2022. Hernáiz ha patrocinat este informatiu.